Els conflictes familiars són una realitat en l'adolescència, però hi ha una variable molt important que condiciona la relació dels pares amb els fills si l'adolescent és adoptat o no. Podríem preguntar-nos, quin és el perfil de l'adolescent adoptat atès en l'àmbit clínic d'Amalgama 7? D'una banda, ens trobem aquells nois que s'han adaptat satisfactòriament a l'àmbit familiar, escolar i social i desenvolupen els problemes i conflictes típics de l'adolescència. D'una altra banda, ens trobem amb aquells adolescents amb necessitats especials o amb necessitats especials sobrevingudes, com ara les malalties hereditàries, dèficits cognitius, intel·lectuals, trastorns mentals. En els diferents estudis clínics vinculats amb adolescents adoptats realitzats a Amalgama 7 es constata que els estats mentals d'alt risc, EMAR, és a dir, la confluència de diversos factors de risc que poden desencadenar en una psicosi o patologia dual, són més prevalents en residents adoptats que no adoptats. Més enllà de la qüestió psicopatològica, hi ha una sèrie de variables que afecten els nostres adolescents adoptats. En concret, la forma de viure l'adopció no és la mateixa en tots els nanos. Des d'Amalgama 7 hem observat almenys 4 categories respecte a com gestionen la seva identitat. Els que s'identifiquen amb el seu país adoptiu, el que no s'identifica amb el seu país adoptiu, el que se senten indistintament dels dos països i el que no se sent identificat amb cap país. Amalgama 7 s'ha especialitzat en l'atenció d'adolescents i joves adoptats i en les seves famílies, desenvolupant una intervenció terapèutica específica. Gairebé el 25% dels nois atesos de forma residencial a les escoles terapèutiques van ser adoptats en el seu moment. Des d'Amalgama 7 també participem i organitzem jornades especialitzades en joves adolescents adoptats.